Aquí tenim una Barcelona ferida, i ferida amb una ferida de més de 2 quilòmetres que trenca una part important de la ciutat, la Barcelona Nord, la trenca en dues meitats. Precisament la part de Barcelona que necessita més atenció, més inversió, perquè és la que més pateix i és la que més necessita de l'atenció, com a mínim, del govern municipal, per descomptat. Sí. A mi em sembla que està pitjor articulada que no pas la part del tramvia. Per això mai he entès aquestes obsessions amb el tramvia diagonal, quan aquesta part de per aquí és la que està pitjor articulada i és la que té més necessitat d'inversió. Sembla que les prioritats no han estat per part de l'Ajuntament, no han estat del tot encertades, perquè aquí hi ha molta feina per fer de l'Ajuntament. Ho repeteixo, això no és només una qüestió d'infraestructura i mobilitat, també és una qüestió urbanística. I si és veritat que alguna zona de la ciutat està més deficientment articulada, no tot, però amb les connexions fora i centres, això és obvi, per això porta tant de temps enganxada i això crida en una definició de prioritats diferent a la ciutat. Ara l'any que comença d'aquí l'any que ve és una bona ocasió per discutir-ho, quines són les prioritats de la mobilitat a Barcelona. Això es barrejaria amb medi ambient, no només en urbanisme, i segurament la Sagrera afecta més mobilitat i urbanisme. El medi ambient és la tercera pota que ha d'entrar en l'equació. Tu has de definir el problema de ciutat, i el problema que té aquesta ciutat fonamental en mobilitat i en medi ambient és la quantitat de vehicles privats. I que entren, perquè la freqüència de transport o de viatge a peu en transport col·lectiu a Barcelona no és baix. A Barcelona, dins de la gent que viu a Barcelona, ara sí, la zona més municipi, la freqüència d'usar el viatge a peu o el viatge en transport col·lectiu no és baixa en termes comparats. El que tenim és molta entrada en transport privat en comparació a altres ciutats. Per tant, jo els ingressos econòmics nets, després de pagar el mecanisme, parlaria amb l'àrea metropolitana i dir, escolta, fiquem pasta en facilitar l'entrada en transport col·lectiu perquè ens beneficiarem d'una cosa i els altres ens compensarem d'una altra. Per ull, no per un motiu redistributiu, perquè és necessari que sapiguem, i ho sabem en particular també per l'àrea de Barcelona, que, a veure, jo respecto a tothom, cadascú fa el que vol, i en això soc molt liberal, però la gent que usa el cotxe privat per anar a la feina, a nivell de renda, té una renda més alta que la gent que no l'usa. Això no vol dir que tothom que usa el cotxe privat és ric, no. La vida hi ha molta diversitat, però en termes promijos i d'una forma molt significativa, la gent que usa el cotxe particular per anar a treballar té un nivell de renda més alt. Per tant, una taxa de congestió, fixeu-vos que és una taxa, no un peatge. Si sentiu dir un polític a les 3 del matí es cobrarà, és que no és una taxa, és per guanyar pasta. Això és el test. Ara, l'efecte que té no és regressiu, que és el que insisteixen molt el del govern municipal. És veritat que entre la gent que condueix, la gent que té més pasta pot gastar més per la taxa, però la gent que condueix és la part amb més renda de la societat. La part amb menys renda de la societat és la que rebrà la millora del transport col·lectiu. Totalment d'acord que el principal benefici d'un peatge urbà o taxa de congestió és mediambiental. El que passa que això es dona per suposat, sobretot dins de Barcelona. És a dir, allò que de vegades diuen és que no hi ha prou coratge perquè una mesura d'aquestes electoralment seria arriscada. Jo crec tot el contrari. És a dir, precisament dins de Barcelona, el municipi de Barcelona, segurament és on seria més fàcil. Seria més fàcil explicar-ho i seria més fàcil que s'entengués. Penso, sobretot a la segona corona, aquests 300.000 vehicles que diàriament entren i surten de la ciutat, en part perquè argumenten que no tenen alternativa.